La policia ha detingut aquest matí cinc membres d'un clan familiar romanès que obligava una noia romanesa a prostituir-se. Les detencions han fet al barri de Can Anglada. Us donem més dades d'aquesta notícia en uns moments. Abans repassem altres titulars. L'alcalde reclama a Endesa un pla d'inversions a la ciutat. Ballar rep una delegació de comissions obreres que li trasllada la preocupació per la precarietat laboral i la falta de recursos pel manteniment de la xarxa elèctrica. Aquest divendres es presentarà el Llibre Blanc de la Cultura de Terrassa en un acte al Teatre Alegria. La presentació es farà durant la celebració de la Nit de la Cultura. L'última trobada es representarà al Teatre Principal aquest dissabte. El passat 8 de febrer es va haver d'anul·lar la funció per malaltia de l'actor Jordi Brau. El projecte de Chuma Peralta al Terrassa Futbol Club podria trontollar si s'acaba confirmant que l'antiga Junta Directiva d'Ossasuna, d'on formava part l'empresari Navarres, va comprar partits i no va justificar pagaments per valor d'un milió i mig d'euros. La Fiscalia Anticorrupció obre una línia d'investigació quan semblava que la compra de la societat anònima esportiva del club Egarenc per part de Peralta era ja un fet. El Riffon serà el rival de l'Esferic als quarts de final de la Copa de la Reina Dutí Patins, després del sorteig efectuat aquest dimarts a Lloret de Mar. El municipi gironí serà la seu de la competició del 6 al 8 de març. Aquest matí els Mossos d'Esquadra han detingut a Terrassa 5 persones acusades d'obligar a prostituir una noia romanesa. La noia de 21 anys va denunciar que va arribar a Catalunya a l'estiu del 2012 i va estar exercint la prostitució a la zona del Vallès fins mitjans d'aquest mes de gener. Els detinguts l'obligaven, tot i que la noia patia tuberculosi. Important desplegament d'efectius el que han fet aquest dimarts al matí els Mossos d'Esquadra al barri de Can Anglada. Ho han fet en el marc d'una operació policial contra la prostitució que els ha dut a registrar el número 26 del carrer Mare de Déu de les Neus. La investigació, iniciada a principis de febrer en col·laboració amb la Guàrdia Urbana de Barcelona, ha permès la detenció a Terrassa de cinc persones com a presumptes autores dels delictes de prostitució, detenció il·legal, coacció a la prostitució, agressió sexual amb penetració i falta de lesions. La víctima, una noia de 21 anys i natural de Romania, va denunciar que va arribar a Catalunya a l'estiu de 2012 i va estar exercint la prostitució a la zona del Vallès fins a mitjans de gener d'enguany. Estava controlada i explotada per part del clan familiar, també romanès, que la maltractava i l'obligava a prostituir-se, fins al punt que la van obligar a mantenir relacions sexuals amb clients, tot i estar malalta de tuberculosi. Els cinc detinguts a Can Anglada tenen antecedents policials per fets similars, no es descarta la detenció d'una sisena persona. Canviem de tema, l'alcalde de Terrassa reclamarà a Endesa un pla d'inversions a la ciutat. Ballar ho ha afirmat avui després de rebre una delegació de comissions obreres. Els representants sindicals han traslladat l'alcalde a la seva preocupació per la precarietat laboral i la manca d'inversions en el manteniment de la xarxa elèctrica. I és que per fer el manteniment d'aquesta xarxa a tota la comarca només treballen 20 persones. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, demanarà a l'empresa Endesa l'elaboració d'un pla d'inversions a la ciutat per garantir el bon estat de la xarxa elèctrica. L'alcalde ha adquirit aquest compromís davant dels representants del sindicat Comissions Obreres durant la trobada mantinguda aquest dimarts a l'Ajuntament. Segons ha manifestat Ballar, no es pot tolerar que l'empresa responsable del bon estat de la xarxa redueixi constantment els llocs de treball i faci únicament inversions de mínims i ha posat com a exemple que tres dies després de les ventades del 9 de desembre hi havia famílies que encara no tenien llum. L'alcalde s'ha compromès també a treballar per implicar altres alcaldes del territori a través del Consell d'Alcaldes del Vallès Occidental. Els treballadors de les empreses que realitzen el manteniment de les xarxes elèctriques a Catalunya van tancar el 2014 i han començat aquest any fent vaga per cridar l'atenció i denunciar la seva situació. Diuen que des del 2010 s'han precaritzat les seves condicions de feina i s'ha destruït el 50% dels llocs de treball. Només a Terrassa i la seva àrea d'influència, un miler de persones han perdut la feina. Els treballadors denuncien que per fer el manteniment de la xarxa elèctrica de bona part de la comarca, uns 600.000 consumidors només treballen 20 persones, 4 durant les guàrdies. Aquesta situació i la manca d'inversions repercuteixen directament en la qualitat del servei que rep la ciutadania. Per contra, la factura de la llum no para de créixer. Es calcula que només durant el 2014 el rebut s'ha encarit un 17%. Per tant, les companyies incrementen cada any els seus beneficis a costa dels treballadors i els consumidors, diuen els sindicats. Volen que Ballà reclami més inversions per arranjar una xarxa de distribució molt deteriorada. Nosaltres ja hem parlat amb els grups parlamentaris, també hem portat aquest tema a la Generalitat, Demà també tenim, doncs, la setmana que ve tenim reunió amb, amb, amb també a l'alcaldia de Sabadell i el que volem és que es, es, demani que aquestes inversions que han de vindre a tot el sector elèctric es recuperi perquè està molt precaritzat, s'han perdut molt de treball, les condicions laborals són molt dolentes i això al final repercuteix als ciutadans, no? que ten, han de tenir un servei, un servei bàsic per a la ciutadania que és tenir llum a casa seva. Després d'aquesta trobada, l'alcalde reclamarà Endesa un pla d'inversions a la ciutat per garantir el bon estat de la xarxa elèctrica. Els centres sanitaris assumeixen el pic de la grip, segons la Generalitat. Les taxes d'incidència mostren que l'activitat gripal arriba al punt més alt de l'epidèmia d'aquesta temporada. Són 346 casos per cada 100.000 habitants. Tots els grups d'edat estan afectats, però especialment els pacients entre 5 i 14 anys. Aquesta ha estat la tercera setmana d'epidèmia de grip i l'augment dels casos evoluciona normalment per l'època de l'any, arribant als 346 per cada 100.000 habitants. 240 eren la setmana passada. Des de l'inici de la temporada s'han registrat 116 casos greus confirmats de grip, 33 durant la darrera setmana. El 94% de tots aquests pacients presentava algun factor de risc i el 65% no estava vacunat. Les taxes d'incidència mostren que l'activitat gripal està arribant al pic epidèmic d'aquesta temporada tots els grups d'edat estan afectats, però destaca la incidència entre els 5 i els 14 anys. Els 12 hospitals Centinella i els 41 centres d'atenció primària del país estan assumint adequadament l'increment de la demanda que s'ha produït aquestes darreres setmanes, segons informa el Departament de Salut en un comunicat. Els professionals de la xarxa pública han atès més de 64.300 urgències, un increment de l'1,4% respecte a la setmana passada. D'aquests pacients, 6.625 han estat ingressats, pràcticament igual que la setmana anterior. Els hospitals infantils han incrementat l'activitat de les urgències, gairebé 3.900, un 3,3% més, tot i que els ingressos han disminuït. L'activitat dels CAPs i l'activitat domiciliària ha augmentat aquesta darrera setmana. Gairebé 762.000 visites als centres d'atenció primària un 3,3% més i 27.500 als domicilis, un 7,3% més. Aquesta setmana al 061, Cat salut respon a atès gairebé 30.000 casos. Més de 2.300 han requerit enviar un metge a domicili. La Generalitat recorda que cal utilitzar el dispositiu assistencial més adequat al problema de salut, en cas de dubte que cal trucar al 0,61 on un equip de metges, infermers i tècnics dona resposta als dubtes de salut i ofereix consells sanitaris. Escollir el teu futur laboral amb 17 anys no és fàcil. A aquesta edat alguns tenen molt clara la seva vocació, però d'altres el que tenen són molts dubtes. Per esvair-los, els estudiants de batxillerat busquen respostes i assessorament a la jornada i després què? Un any més, el vapor universitari ha acollit la jornada d'orientació d'estudis superiors i després què? 785 alumnes de diferents instituts de la ciutat han assistit a xerrades que els han explicat més coses sobre aquells estudis que volen emprendre un cop acabin el batxillerat. En total han estat 48 sessions informatives sobre 71 estudis de grau i 37 cicles formatius. La jornada s'ha anat adaptant a les demandes dels instituts i als perfils d'estudis que interessen els alumnes. Tot i que els cicles formatius han anat guanyant terreny, les carreres universitàries segueixen sent l'opció de la majoria. Bueno, en general, d'arquitectura, enginyeries, de tot una miqueta d'aquest tema que vagi relacionat amb això. Espanya ff, es porta malament, però Alemanya, per exemple, està bastant bé això. He fet psicologia, enfermeria eh, i ara he fet criminologia. Primer el que m'agrada a mi, però també s'ha de mirar la sortida laboral, perquè si no, si però tampoc vull estudiar una cosa que després no estigui a gust treballant amb això. El que més m'ha interessat ha sigut dret i criminologia, perquè estaria interessada en fer una carrera, saps? I ens ha, ens ha aclarat molts dubtes i moltes coses, la veritat. Doncs estic interessat en una, un grau de, de dret, que són 4 anys en una carrera, i després m'hauria de, de sacar en, un màster, un màster, i després l'examen final. Val déu nhi la nota de talla està al 8 i estic acollonat una mica. Hi ha un increment d'alumnes que fan una opció de, de, de formació professional, sigui de grau mig o sigui de grau, de grau superior. No? I aquest és un aspecte també positiu. O sigui, jo crec que aquest país ha tingut sempre molt marcat un desequilibri en la sortida pel nivell de prestigi, pel que sigui, de la, de la formació universitària o de la formació de graus i potser ha vist eh, més antigament que no, que no ara, doncs amb una certa distància la formació professional sigui de grau mig i de grau superior. Els ponents han parlat dels plans d'estudi, de les sortides professionals, del mercat laboral i també del perfil del professional. Alguns d'ells han estat professionals del sector del qual parlaven. Continuem parlant de temes relacionats amb l'ensenyament. L'escola Brassol Coloraines impulsa un espai per compartir pares i fills. L'escola Bressol Municipal impulsa aquesta proposta educativa per a nens de 0 a 3 anys per escolaritzar l'espai nadó i l'espai família. Cinc famílies participen en aquesta proposta educativa en un espai tranquil i d'ambient agradable. L'Escola Bressol Municipal Coloraines impulsa una nova proposta educativa per a nens de 0 a 3 anys per escolaritzar. L'Espai Nadó i l'Espai Família són dos programes familiars que permeten accedir a l'Escola Bressol pares i fills alhora. Un únic espai on es comparteixen jocs i noves experiències i els pares amb situacions similars, reflexions, inquietuds, neguits i solucions proporcionem és a l'espai perquè es puguin trobar i des d'un de un parlar tranquil, un compartir i sense respectant tots els models de criança, les famílies puguin tenir aquest espai on ser escoltats i i escoltar i poder compartir amb un, uns altres pares o mares que ten, estan vivint el mateix moment que que ells o elles. Cinc famílies participen en aquesta proposta educativa en un espai tranquil i d'ambient agradable, on després de que els fills experimentin amb nous materials, els pares comparteixen tertúlia. Entre tots, moltes vegades el problema, el gran problema que tu sembla que tens, doncs resulta que el té tothom, no? I diu, ah, doncs a mi m'ha passat igual, doncs jo vaig fer això, ah, doncs això no se m'havia acudit de provar-ho, doncs jo ho provaré. Una petita cosa que dius, tio, que m'està passant, i ho portes aquí, i és una mica compartir-ho, i, i és maco i poder fer alguna cosa entre tots i veure els nens, bueno, et dona com un tenim al dia a dia. Coloraines és l'única escola bressol de la ciutat que ofereix aquesta experiència, una iniciativa que es podria estendre als altres centres municipals. El restaurant Terracen Súbit ha quedat finalista al concurs de l'etapa de l'any 2015. Va ser el guanyador del certamen local de Tapa en Tapa amb la proposta a l'origen del Niu d'Ànec. A les portes d'aquesta final s'ha quedat un altre restaurant terracen, com és el Panino. El restaurant Terrassenc Súbit és un dels 12 finalistes que el proper 1 de març competiran per guanyar l'edició 2015 de l'etapa de l'any, concurs organitzat per Estrella d'Am. Subit Restaurant va ser el guanyador del certamen local de tapa en tapa, amb la proposta L'origen del niu d'ànec, una revisió del tradicional ànec a la taronja. Aquest triomf local li va permetre participar a les semifinals celebrades a l'antiga fàbrica d'AM de Barcelona el passat 26 de gener, amb 44 establiments de tot Catalunya. Vam preparar-nos molt bé, molt bé, molt bé, vam fer 4 o 5 de tapes, de treure només dues, i vam agafar les que més ens agradaven. Vam treure i mira, va anar bé em vaig explicar bé amb el jurat i tot això, els va agradar i... Aquí estem, a la final, ara. L'Oriol es mostra optimista de cara a la final i és que ara ja no s'haurà d'enfrontar una quarantena de competidors, només a 12. Per nivell que jo ja vaig veure, podem... jo crec que podem fer alguna cosa, podem guanyar, jo crec. Però bueno, s'ha de ser molt optimista aquesta vida. No, i a part que vaig veure totes les tapes i tot i realment la nostra estava molt bé realment penso. A les portes d'aquesta final s'ha quedat un altre restaurant terrassenc. Al Panino li van faltar tres centèsimes de punt i no podrà anar a la final. No m'esperava me que ganáramos aquí en el, en el concurso d'aquí de, de, de Terrassa i luego pues menos quan fui a Barcelona, ¿no? de, de tot el que havia allí muntat i me quedé sorprendido ¿no? de, de, de com estava tot i del nivell que havia, havia un nivelazo uf, brutal. L'aposta d'aquest establiment va ser el bacallà del Panino amb coca damunt, tapa amb la que va guanyar l'altra ruta de tapes de Terrassa, l'embarca't. Jugando con un poquito con el contraste de, de, del sabor de, del, del punto de salado de, del bacalao con, con el dulzor de, de, de la confitura de tomate que hicimos, ¿no? Eh, el secreto... Oh. Nada, o sea, el, el horno este cocina superbién. El responsable del Panino ja té al cap l'etapa per al concurs de l'any que ve. Ara que ja coneix el funcionament, es mostra confiat de les seves possibilitats. Repassem a continuació tota la informació relacionada amb l'esport. Avui comencem parlant de futbol, però no precisament en relació a la faceta esportiva. Bona nit, sembla ser que la tranquil·litat que havia d'arribar al Terrassa amb xuma per alta no serà finalment així. A l'endarreriment a l'última nòmina de la plantilla i al retard en la compra de la societat anònima esportiva s'afegeix la investigació que està duent la Fiscalia Anticorrupció a l'antiga Junta Directiva d'Osasuna, de la que formava part el mateix per alta. Tot això abans de la reunió de l'actual president del Terrassa amb l'Ajuntament. La Fiscalia Anticorrupció investiga la suposada compra de quatre partits a final de la temporada passada, entre ells l'Espanyol Sassuna, segons informa aquest dimarts el diari Marca. Pel que fa al Club Navarrés, la investigació de la Judicatura inclou també dades comptables que no van ser justificades per l'anterior Junta Directiva, presidida per Miguel Archanco i de la que formava part Xuma Peralta. L'actual president del Terrassa Futbol Club va ser vocal les dues últimes temporades i en declaracions a Canal Terrassa ha assenyalat que està tranquil per la informació aparegut del rotatiu madrileny. L'altre diari esportiu de Madrid, l'AS, ha anat molt més enllà i apunta també a Cristina València, madreta de Peralta i actualment gerent del club. Segons aquest mitjà de comunicació, València i Alberto Nolla, tots dos agents immobiliaris, haurien percebut 900.000 euros. Peralta, però, ha assenyalat que només està centrat en tancar l'operació de compra de la Societat Anònima Esportiva del Club Agarenc. De fet, Peralta té previst reunir-se dijous al matí amb la regidoria d'Esports per tal de presentar tota la documentació i així rebre llum verda de l'Ajuntament pel conveni d'ús de l'Estadi Olímpic. A la incertesa pels successius ajornaments del traspàs de poders entre Jesús Fernández i Xuma Peralta, s'ha d'afegir els endarreriments en l'última nòmina a la primera plantilla jugadors i cos tècnic esperen cobrar aquesta mateixa setmana, tot i que després de les últimes informacions, l'únic que està clar és que comença a trontollar el projecte de Peralta. Més coses, el Gijón serà el rival de l'esfèric als quarts de final de la Copa de la Reina d'Uquí Patín, segons ha deparat el sorteig que ha tingut lloc aquest matí a Lloret, seu de la competició del 6 al 8 de març. El conjunt agarenc, que s'ha classificat per primera vegada per la Copa, des que va pujar l'Hockey Lliga, es veurà les cares amb l'actual quart classificat el divendres 6 de març a les 7 de la tarda. Així doncs, les de Jordi Calafell han evitat el líder, el Voltregà, i el segon i tercer classificat, el Manlleu i el Palau de Plegamans, respectivament. La resta d'aparellaments de quarts són Manlleu i Igualada. D'aquesta eliminatòria sortiria el rival de les si les agrenques passen a semifinals. També el Palau Mataró i el Voltregà al Corcón de Madrid. De moment, en l'únic precedent d'aquesta temporada, les Terrasenques van guanyar a domicili al Gijón per 3 a 7 en el debut a la Lliga. Sabíamos que cada partido rival que nos tocara iba a ser complicado, así que ya jugamos la primera vuelta con Gijón. Sabemos que es un equipo complicado, pero a trabajar lo más duro posible para, para ganar, que es lo que queremos. Doncs la classificació de l'esfèric per la Copa de la Reina va arribar dissabte en l'últim partit de la primera volta. Tot i que perdent amb el Voltregà, les agarenques tenien pràcticament el bitllet per la competició del cau, el conjunt de Jordi Calafell va fer un gran partit a la pista del líder, acabant així amb la seva imbatibilitat. L'esfèric ha fet història a l'Hockey Lliga Femenina després d'aconseguir la classificació per la Copa de la Reina. Al final de la primera volta, les de Jordi Calafell han finalitzat en sisena posició i ho han fet guanyant per 1-2 a la pista del líder, el Voltregà, que fins ara només havia cedit un empat en tota la competició. Els gols han arribat en el segon temps. Les osonenques s'han avançat en el minut 28 en una acció en la que Alba Romaguera ha desviat a la seva pròpia porteria una jugada individual de Natasha Lee. Però l'esfèric ha reaccionat bé i un minut més tard, Anna Font de Glòria ha empatat, rebent d'esquenes i ajustant el pal al seu xut. El gol de la victòria ha arribat quan encara quedaven 8 minuts per al final. Pancha Puertas és objecte d'una clara falta per part de la portera Laia Vives, que a més ha vist la targeta blava. Francisca Donoso no ha desaprofitat aquesta infracció per fer l'1-2 definitiu. Bueno, era un partit molt complicat per nosaltres i també molt important. L'hem preparat amb, amb moltes ganes i amb molta il·lusió i de fet hem guanyat, però... Durant la setmana hem pensat que podíem guanyar avui, al final teníem que disputar-lo. El Voltregà és, per mi és el millor equip d'hoquei de l'hoquei Lliga Femenina, el seu joc és rapidíssim, té unes jugadores de molta, molta qualitat, té un molt bon entrenador, molta experiència, i per nosaltres doncs, avui és un honor i també més a nivell personal de l'esfèric doncs, bueno, és, ens reforça per, per continuar creient en el que fem. La Copa de la Reina es disputarà a Lloret de Mar del 6 al 8 de març. Aquesta tarda s'ha presentat Alba Pérez com a nova coordinadora de la secció de patinatge del Club de Natació de Rassa, en substitució de Clemente Cerezo. L'expatinadora de natació ja se la va poder veure en acció aquest passat cada setmana en el tercer trofeu de patinatge artístic que ha organitzat el Club Agarenc. El Club Natació Terrassa ha organitzat aquest passat cap de setmana el tercer trofeu de patinatge artístic al Pavelló de la Maurina, que ha plegat 270 patinadors procedents de 17 clubs de la província de Barcelona i de Girona. Aquesta competició ha significat el debut d'Alba Pérez en una competició com a coordinadora de la secció de patinatge del Club Agarenc en substitució de Clemente Cerezo. L'expatinadora del natació afronta quendou repta amb molta il·lusió. Bueno, pues la veritat, amb moltes ganes i il·lusió. Jo he estat patinadora del Club Natació Terrassa tota la vida i bueno, per circumstàncies el meu entrenador s'ha retirat i m'ha donat com el relevo a mi i bueno, continuem amb la mateixa filosofia, amb les, les nenes ja em coneixen, jo també les coneixo i això també d'alguna manera ajuda a tirar tot això endavant i que vagi en bon peu. Continuem la mateixa filosofia de club de competició, de que entrenem per competir i obtenir els millors resultats i bueno, a partir d'aquí pues, tirem endavant moltes hores, passem molt de fred en el club, però bueno, les ganes i il·lusions de les nenes també m'ho transmeten a mi i la veritat que estic molt contenta. La tercera edició del trofeu de patinatge artístic ha inclòs les categories d'iniciació i de certificat, des de la B fins a sènior. El club anfitrió ha sumat 15 podis. En categoria masculina destaquen les victòries de Llorenç Álvarez en júnior sènior i Dot del Mau en infantil, mentre que en l'apartat femení els triomps han estat per Ariadna Feria i Berta Romero en juvenil i a la B, respectivament. Doncs, Laura, Alba Pérez, que ja comença, entre cometes, a manar en el Natació Terrassa com a coordinadora, i seguirem de prop aquest culo brot que es torna a engegar en el Terrassa. Això amb el xuma per alta. Sí, ara sí, com... avui ha saltat aquesta primera notícia. Seguirem els passos al llarg d'aquesta setmana, a veure si finalment hi ha aquesta reunió dijous amb l'Ajuntament, i a veure què acaba passant. Molt bé, ja ens explicaràs, Joan. Vinga, adeu, adeu. Que vagi bé, adéu, fins demà. Adéu. El 2009 naixia el Consell Municipal de la Cultura i les Arts i amb ell tot un procés participatiu que culminarà aquest divendres amb la presentació del Llibre Blanc de la Cultura. El document, amb 35 objectius i 100 accions a desenvolupar, es presentarà durant la celebració de la primera edició de la Nit de la Cultura. Terrassa presentarà el seu Llibre Blanc de la Cultura aquest divendres. La presentació es farà al Teatre Alegria durant la celebració de la Nit de la Cultura, L'acte, que estarà presidit per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aplegarà representants de tots els àmbits de la cultura de la ciutat, des de les arts plàstiques a les escèniques, passant per la literatura, l'audiovisual, la cultura popular o la música. El llibre blanc de la cultura de Terrassa és el document que recull les línies d'actuació del sector cultural a la ciutat per als propers anys, consensuades per totes les parts implicades a través d'un procés de participació ciutadana que es va iniciar el 2009 amb la Constitució del Consell Municipal de la Cultura i les Arts. El procés va incloure el Congrés de Cultura de 2013, que va durar tres dies, durant els quals es van presentar més de 130 ponències. Altres fites del procés participatiu van ser el cicle de conferències i les taules de treball, que van acabar de definir els continguts del llibre. El document, que es presentarà divendres mitjançant un vídeo, s'ha estructurat en 35 objectius i 100 accions a desenvolupar a càrrec de la comunitat cultural de Terrassa. L'acte inclourà també la lectura del Manifest per la Cultura a Terrassa, a càrrec de Pep Pla, Rosa Boladeras i dos actors novells de la ciutat. També es farà la presentació d'un tema musical creat expressament per l'ocasió per Joan Martínez Colàs, a més de la intervenció de l'alcalde. La nit de la cultura és, precisament, una de les accions incloses al Llibre Blanc de la Cultura i es preveu que se celebri anualment com a espai de trobada de la comunitat cultural de la ciutat. El teatre principal recupera aquest proper dissabte 21 de febrer a les 9 de la nit l'obra L'última trobada. Sota la direcció i la interpretació de Belfol, l'obra barreja els sentiments, l'amistat i la fidelitat amb la vida, la mort, la reconciliació i el perdó. Després que el passat 8 de febrer s'hagués d'anul·lar la funció prevista de l'última trobada per malaltia de l'actor Jordi Brau, el teatre principal la recupera aquest proper dissabte 21 de febrer a les 9 de la nit. Basat en la novel·la de Sandor Marai, l'espectacle compta amb la direcció i la interpretació de Belfolk, que sempre ha tingut una vinculació molt especial amb el text. Per això que quan vaig llegir la novel·la fa molts anys em va, em va col·lapsar molt, perquè em vaig trobar escrites, ben escrites, moltes coses que jo si hagués tingut talent d'escriptor les hauria escrit també. Els sentiments, l'amistat, la fidelitat i la lleialtat, la vida i la mort, reconciliació i perdó, tot plegat des d'un component tràgic i alhora còmic, per explicar la història de dos homes que de joves havien estat amics inseparables i que es retroben després de 41 anys. Un cop fet, a mi em costa molt parlar objectivament d'aquesta aquest, producció, perquè, perquè he sigut molt feliç fent això, perquè realment he fet l'espectacle que volia fer i ha passat una cosa meravellosa, que és que l'espectacle connecta amb els espectadors. I quan això passa és és un esclat de felicitat. Hi ha molt de que Sandor i és un gran de gran de gran de gran de la literatura I, i, i hi ha molt també de que aquesta proposta de posada en escena eh, aconsegueix connectar amb l'espectador d'una manera imprevista i, i això funciona. L'estrena al Teatre Romea va suposar el retorn als escenaris de l'actriu Rosa Novell. Motius de salut han fet que no pugui continuar formant part de l'elenc i la substituirà Anna Barrachina. I la veritat és que això va sumar a l'espectacle una dosi d'emotivitat no teatral. No una, una, clar, la Rosa estava amb un aspecte enorme fragilitat i la Rosa ha rebut una enorme quantitat d'afecte al voltant d'aquests mesos no, que hem estat fent això. L'última trobada estarà de gira fins al mes de març i després tornarà a Barcelona, aquesta vegada a la Villarroel. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa ha seguit aquest diumenge amb la sisena funció. Ha estat amb l'obra Políticament Incorrecta, de Rai Cuny, a càrrec del grup Inestable Serenata de Teatre de Puigcerdà. L'obra gira al voltant d'una diputada socialista a la suite d'un ministre popular quan haurien de ser al Congrés negociant els pressupostos generals de l'Estat. El Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere amb l'obra Com Ombres, a càrrec del grup de teatre Collonaca de Terrassa. És una obra fora de concurs. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, Socis i jubilats paguen només 8 euros. La cantant brasilera afincada a Terrassa, Luna Cohen, se l'ha pogut escoltar aquest dissabte a la nit a l'Associació d'Amics del Centre Parroquial Santa Creu. Cohen ha estat acompanyada pel guitarrista Jurandir Santana, el qual a darrera hora ha hagut de substituir Joel Moreno. L'actuació de Luna Cohen ha servit per presentar el seu nou disc titulat Comesso do Caminar, Cohen, recordem-ho, té el seu propi grup de música, un sextet amb el qual ha gravat dos discos. La música de Luna Cohen està considerada com oberta i participativa, però amb un to íntim, barrejant gèneres com el jazz, el pop, la cançó d'autor i la música popular brasileña. Continuem amb música. El casal del segle XX ha acollit aquest diumenge la segona de les set propostes que conformen la 18a edició del Jazz a prop. Es tracta d'un programa amb el qual l'Ajuntament de Terrassa vol acostar el jazz al conjunt de la ciutadania mitjançant concerts gratuïts a tots els barris. El saxofonista Toni Solà ha estat el protagonista en un recital on ha barrejat les modalitats de hard, bop, bugalú i funk. Toni Solà, Organic Trio, s'ha presentat fent gala del seu eclectisme que es mou pels diferents estils de música d'arrel negre, fent gala d'un so molt personal i poderós. Fins al 14 de març, cinc concerts més oferiran, a diferents espais de la ciutat, l'oportunitat d'acostar-se a diferents maneres d'abordar el jazz, des de les més clàssiques fins a les més innovadores. Per aquest motiu, el títol del cicle d'enguany és El jazz, la tradició, la transgressió. Un futur assegurat. Aquest mes de febrer continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs dels serveis d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa. Aquestes visites es van iniciar el passat mes de novembre. Aquest dimarts els hi ha tocat el torn els alumnes de 5 de primària de l'Escola Sagrat Cor, els que han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i de com es fa un programa de televisió o de ràdio. Amb imatges d'aquesta visita els deixem Teniu més informació a través del web Terrassadigital.cat i també, a través de les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà. Que vagi molt bé.